Els alumnes de 5è han observat la coberta d'un llibre misteriós i han deixat volar la imaginació. A partir dels personatges, el lloc, les accions i elements com una caixa, un ou i una tortuga, han creat un nou títol i una història diferent. Una activitat per estimular la creativitat i l'expressió escrita. L'esfera desapareguda. Fa molts anys hi havia dos germans, Emily i Lucas, que vivien als Estats Units. Però un dia la germana va desaparèixer i mai més la van veure, però van notar que faltava l'esfera màgica. Aquesta esfera podia fer aparèixer tot, el que volien, però l'utilitzaven per fer funcionar tot. Emily va deixar una nota que deia Països Baixos, amb una foto d'Amsterdam. Llavors, Lucas, com era el seu germà, va anar a buscar la seva germana Emily, però no anava sol, anava amb la seva tortuga Berlín. Quan van arribar a Amsterdam, la capital de Països Baixos, es van trobar amb dos nens, Alan i Enzo, i es van fer amics. Lucas li va dir que buscava la seva germana Emily, i els seus amics li van dir que sabien on estava. I li estaven portant cap a on estava la seva germana, que estava en l'escola perquè no hi havia ningú. Però per el camí, Enzo i Adam van rebre un missatge d'Emily, que vagin corrents. Enzo i Adam van corrent cap a l'escola, deixant enrere a Lucas. Lucas es va perseguir agafant la seva tortuga fins a l'escola. Va entrar dintre, però es va xocar amb molts fantasmes. Ràpidament va pensar que era la seva germana amb l'esfera. Llavors, ell es va rendir sentant-se en el cap mirant els conductes de ventilació. Mentre mirava els conductes de ventilació, va tenir una idea. La idea era que podia anar per els conductes de ventilació, però no podia pujar. Llavors va escalar els fantasmes, però es va caure. Després va veure que faltava un tros de paret, que estava en el terra. Ho va ficar i va aparèixer un portal màgic. Ell va entrar i va veure una porta. La va obrir i va veure l'esfera al costat d'una capsa. Com no hi havia ningú, va entrar i va ficar l'esfera dintre de la capsa. I es va anar corrents cap al portal amb la seva tortuga Berlín. I li van perseguir la seva germana Emily, Alan i Enzo. Però es va escapar amb la seva tortuga i es va anar corrents cap a un aeroport amb la seva tortuga Berlín. Amb molta sort, estava a punt de desplegar un avió. Es va colar cap a dintre de l'avió i es va anar cap als Estats Units. Van ficar l'esfera on tocava i tot va ser com abans. Però la seva germana es va quedar a Amsterdam i mai més la van veure. Fi. Pots trobar més contes al canal podcast de l'Escola Andorrana de la Massana. Anima't a llegir, vine a la biblioteca.